Molt bona nit. Potser més que no pas dir paraules noves, m'hauria d'empassar les que ja han estat dites per fer lloc a l'aire, perquè l'aire pugui rebre'n de noves, perquè l'aire sigui propici a acollir-les. Tota la vida és nostra, també la de les obres. I m'ha entrat en un cert col·lapse, com si ja no poguessin donar cabuda a tant de patrimoni d'obres com hi ha. Però també és cert que l'espai és il·limitat, que hi ha l'espai on es pot desplegar l'espai, aquell espai que, a l'espai, nosaltres li som. I aquí estem, posats en un moviment de creixença que ja no depèn de Vinyoli, però que Vinyoli ha originat. Sóc un àmbit on el cant circula, diu. I tant de bo que arribéssim a ser aquí tots plegats un àmbit on el cant circulés realment. La tria de textos que sentireu ha anat a càrrec de Cristina Badosa. Hi ha una entrada de tres poemes, Passeig d'aniversari, amb ronca veu, d'on, on, vers on. I la resta de poemes, tots pertanyen al Callat, que és un llibre fundacional, com sabeu, de Vinyoli. Cerco la Déu. Pregunto sempre les coses, però sempre les bèsties del silenci vaguen mudes al meu entorn. I pel camí de bosc del pensament estèril que m'endinsa cap a la nit, el cor de les muntanyes, esquerp i solitari, m'he perdut. Molta tristesa porten els ulls del buscater ja fatigat, afeixugat de brancs, lleuger de somnis, que ja no tornarà cap a dissabtes de plana, reposant vora la mar, on els ferrolls encesos del ponent, el navegant apropen a la costa. Ja no sé d'altra costa que l'última, dreçada al fons del bosc, alta paret, sense ressalts on agafar-se. Com la terra callo, duresa endins la veu se m'ha girat, arrela en el profund, veu de les aigües no parladora. Més a vegades, en l'abrupte, fora camí, l'arbre de la paraula, ressec i vell, murmura una llegenda. Virginalment, fullatges de primavera poblen el bosc de l'enigma i el poderós lleó vaga amansit i dona voltes com a l'entorn de Daniel. Estranyament agafat com pels cabells, aleshores, com per un àngel, sóc endut en màgic vol que et transfigura. Thank you.